Clar, la diferència entre el que vostè proposa i el que proposem nosaltres és que nosaltres volem precisament que el seu ajuntament molt més obert, molt més participatiu, no un tema unipersonal, no d'una persona allà a l'Ajuntament, no hi va, ningú decideix res que no hi hagi, que allò de dir no, ho hem de dir al Josep. Si el Josep no ens diu que sí, no es fa. Clar, aleshores això, nosaltres el que volem precisament és un canvi que tothom pugui tenir a dintre la seva àrea. Inclús vostè, quan va prendre possessió en l'altre fa 4 anys, va dir no, intentaré passar feina als altres companys, perquè jo vull plegar. Bueno, era una voluntat, evidentment. Ara, feina als altres companys, moltes reunions que ells, doncs, de testimonis que ells participaven, després acabaven en mans de vostè. I era vostè que resolvia el tema. Clar, aleshores, això nosaltres el que plantegem precisament és una dinàmica absolutament diferent. Una dinàmica que tothom s'hi senti acollit. Una dinàmica que no només sigui centrat a dintre del que és la casa consistorial, el que és l'Ajuntament, sinó que també la gent de baix de Sant Miquel de Balenyà també es pugui sentir representada. I es pugui sentir representada perquè actualment amb les tecnologies que hi ha d'informàtiques perfectament podria haver-hi una representació de l'Ajuntament perquè la gent no hagués de desplaçar-se aquests 4 quilòmetres que separen els dos pobles entre Ceba i Sant Miquel de Balenyà. Són temes que la gent us aproparíem a aquesta administració local molt més del que en aquest moment ara. Ara l'Ajuntament els el senten molt lluny. Ara respon, senyor Bulgarola, sí. La paraula de la senyora Costa, el senyor Vila i després Palmarola. Costa. Bé, nosaltres estàvem d'acord doncs, amb això, no? Per això parlàvem molt de la participació i el que creiem que la mancança que hi havia era el demanar l'opinió a la gent del poble, vale? Potser més constantment, amb referèndums, amb altres coses. Llavors, per això nosaltres el que hem fet ha estat una enquesta del poble que vols, tant als dos nuclis i a les urbanitzacions. Llavors, bueno, si en cas més endavant dic resultats o parlem del programa. Els recordo de manera que van passant els minuts del bloc de territori i estem parlant del funcionament de l'Ajuntament. Senyor Vila. Jo crec que és el moment de deixar-nos de retrets i d'acusacions. I nosaltres el que volem proposar des d'Unió Municipal és realment crear una oficina permanent a Sant Miquel de Balenyà, crear hores d'atenció als locals municipals que hi ha a les urbanitzacions, amb hores de cap de setmana o fins i tot entre setmana per la gent de les urbanitzacions, com ara representa que s'hauria de fer a Balenyà, que s'hauria de baixar unes hores d'atenció i fer-les a Balenyà, doncs crearem una oficina permanent a Balenyà, on hi hauria una regidoria única i exclusivament per Sant Miquel de Balenyà, una altra regidoria única exclusivament per Ceba i una última regidoria que s'ocupi de les urbanitzacions. D'aquesta manera el que volem és cobrir les necessitats de tot el municipi i que una persona, és a dir, cada regidor, realment pugui saber la realitat de cada lloc i poder atendre les necessitats de cada part del municipi. Palmarola. Sí, jo només vull dir que nosaltres quan vam començar aquesta legislatura doncs volíem donar un funcionament diferent a l'Ajuntament i ho volíem fer per mitjançar d'una societat de gestió municipal i aleshores de tenir uns grups que tinguessin autonomia per poder gestionar dintre de les àrees concretes i pressupostos el tema. Això va estar possible i aleshores vam tenir la població de vostès, bueno, vam parar-ho per sentit de responsabilitat i vam dir, bueno, quan s'aprovi, i bé, la sentència ha dit que ens dona raó per la propera legislatura. Nosaltres pensem que al municipi de Ceba li hem de donar un caire diferent de l'encarturament que té una administració municipal i pensem que hi ha d'haver-hi 3 grans grups a nivell polític, que són Economia i Finances per un cantó, un tema important i un grup important de cultura que agafi doncs, ensenyament, cultura, esports i sanitat, i llavors hi ha d'haver un altre d'obres i serveis i també medi ambient. I aleshores cada regidor, cada tinent d'alcalde que coordini aquestes agrupacions tindrà un regidor i entre aquestes dues persones doncs, també es distribuiran a totes les àrees del municipi fixant un determinat temps setmanal d'atenció, l'alcalde i els tècnics estan a la seva disposició i aquest és un projecte de futur que és la continuació del que vam poder dur a terme. Senyor Botell, jo només volia dir, escolti, vostè en 8 anys, quants projectes ha presentat el poble de propostes en 8 anys? Nosaltres, abans d'estar a l'Ajuntament, sabíem el poble que volíem, lluitàvem i treballàvem pel poble que volíem i com va la democràcia vam fer el pas endavant, que eren moments difícils. I des de llavors sempre hem anat continuant un projecte i cada vegada la continuació vol dir acabar allò que no es va poder acabar una legislatura
i oferir unes altres perspectives i expectatives que són les que es veuen, perquè com fas coses, com més en fas, més en veus. I la dedicació que tenim nosaltres aquí és total i absoluta. Jo ahir marxava a les 10 del vespre de l'Ajuntament, com un horari mig normal. El dissabte al matí atenem a la gent, perquè la gent de segona residència doncs no s'hagi desplaçat per venir un dia entre setmana. Em sembla que som l'únic Ajuntament de Catalunya i per a Espanya que tenim obert els dematins i tenim obert les tardes. I jo havia tingut una experiència que anava els dissabtes al matí de 10 a 12 a Sant Miquel, al Casal, i vaig haver de deixar d'anar-hi perquè no tenia visites i quan les tenia les 30 setmanes que venia a veure l'Ajuntament, perquè vull dir la gent té mitjans. I aleshores doncs, jo el que vam deixar-ho de fer, tornarem a intentar-ho, però no l'alcalde, sinó que la persona que tindrà cura i responsabilitat del Club de Sant Miquel i l'Aguilar, l'altre de les organitzacions, i el que estarà dins el casc antic, doncs, que ja està dintre de l'Ajuntament. I penso que això li ha donat una esbranzida important a l'Ajuntament i volem que sigui modèlic, igualment, que altres de les infraestructures que avui dia tenim, la xarxa, l'urbanisme, que es respira ceba, que es ve allà i tot té una mateixa significació, no hi ha grans canvis, hi ha un respecte per les coses, i aquest és el tema que volem tirar endavant. Hi ha de dir la participació de tothom, i jo cada vegada, evidentment, doncs haig d'anar, jo la meva idea és aquesta, és dir, deslligar-me i dir responsabilitat a cada un dels grups perquè tinguin autonomia pròpia i puguin tirar endavant. I això, si tenim responsabilitat de govern, el dia que vulguin, jo estic disposat a que si es convoca el nou, venim aquí i fem un debat al cap d'un any de com van les coses. A veure si ens convertim en un poble modèlic de descentralitzar l'administració, que tots tenim la que tenim, no és correcte. I sí, és veritat, jo vaig dir que plegaria un any abans perquè volia donar pas, però ningú fa 4 anys, ningú pensava de com estaríem avui. El president del govern fa 2 anys i mig no tenia ni paraules per dir com havia de dir crisi. I ara resulta que diu que n'hi ha per 5 anys. I aleshores, doncs, bueno, les coses han canviat, no hem pogut fer a vegades allò que voldríem i ara anem a fer un pas per acabar-ho i aportar aquesta experiència de tots aquests anys, meva i de tot el grup, i tota aquesta altra gent jove que s'hi han afegit per participar de nou i poder tirar endavant. I per això demanarem la confiança de la gent. Senyor Vila. Primer de tot, dir-li al senyor Palmerola que el fet que ell decidís continuar no soluciona la crisi ni vol dir que sigui una altra persona la pogués solucionar igual o millor que vostè. I l'altra cosa que volíem dir era que vostè diu jo baixava a Sant Miquel de Balenyà el dissabte al matí de 10 a 12. Primer, que no es va arribar a dir mai ni es va arribar a anunciar mai. Per favor. No. Que cada dissabte tenia al principi reunions, que ho diguessin. Era un horari oficial que hi havia al casal, demanant al senyor responsable del casal. I el que es tracta és de tenir horari d'atenció al públic com pot tenir ceba, perquè ha de reconèixer que el nucli de població de Sant Miquel de Balenyà és gairebé igual en població que ceba. Llavors, aquestes hores d'atenció ha d'haver-hi, jo creiem que ha d'haver una administrativa i una persona encarregada del nucli de Sant Miquel de Balenyà. No creiem que es pugui cobrir anant-hi 2 hores i parlant amb les persones i no puguem atendre administrativament a través de si ha de fer alguna petició a través amb un ordinador o s'ha de fer alguna instància o alguna cosa, perquè no ho veiem factible. De cara a les urbanitzacions, hem de ser conscients que la gent que va a viure una urbanització sap que està vivint allà, que és un nucli disseminat i que ha de fer desplaçaments. Però en lloc com Balenyà, que és un nucli concentrat, que hi ha gent gran, que hi ha gent que no es pot desplaçar, el senyor Palmerola no pot dir que els que no venien de 10 o 12 ja pujaven a l'Ajuntament. La meva tieta, que té 80 anys, no pot anar a l'Ajuntament. La meva tieta l'hem d'acompanyar a l'Ajuntament. La meva àvia té 80 anys, no pot anar a l'Ajuntament. L'han d'acompanyar a l'Ajuntament. Pues, com aquestes dues persones, moltes de Balenyà. Per això nosaltres creiem que és indispensable. Ara el senyor Palmerola s'ha apuntat al carro de dir que ho faran, però s'ha sentit moltes vegades i no s'ha arribat a fer. No veig la resposta. Molt complet. L'Eva cada dilluns al dematí va a l'Ajuntament i molta gent va allà a fer qualsevol tipus de gestió i jo estic acostumat que moltes vegades amb temes que la gent em truca no m'ha costat res agafar i em desplaço a la casa de les persones. Sí, és veritat, això és veritat. Ho faig contínuament. No dic que no ho faci. I llavors si hi ha qualsevol persona que té una necessitat i ens truca, escolti, vosaltres amb molt de gust anem allà a oferir el servei i donar la responsabilitat que correspongui. El senyor Palmerola ens dibuixa a l'Ajuntament com si ell no hagués governat amb 32 anys. Perquè ens va dir, senyor Palmerola, jo l'he respectat a vostè i l'he estat escoltant molt atentament. Agrairia que fes el mateix. La mateixa atenció, va. Això mateix. Ens dibuixa a l'Ajuntament per àrees, per macroàrees, d'economia, de governació, com si això comencés de zero. Aquest tema
suposo que porta molts anys treballant-ho i fent-ho, però que realment, doncs, bueno, ara sembla com si això fos el salvador del país. Hi ha crisi i ell ha de tornar a presentar-se, perquè si no, la crisi aquesta, i parla inclús del senyor Zapatero, ens ha parlat també del senyor d'Ignacio de Boyova, amb la tempesta, no sé què referia, bueno, Sant, no sé què referia aquesta tempesta, però tempestes a ceba, bueno, potser sí que en algun lloc n'hi pot haver ni alguna, però que nosaltres des de l'oposició no n'hem creat cap ni una. També ens diu perquè no hem presentat cap projecte, però senyor Palmerola, en 8 anys, quina responsabilitat han tingut nosaltres a l'Ajuntament? Si ni tan sols ens deixa escriure en el butlletí de l'Ajuntament, si en el butlletí de l'Ajuntament, que el paguem entre tots, en l'últim ple, que ho hi vam demanar després de sortir l'escrit que vostè va fer contra la nostra opció política, en contra, perquè va ser claríssim, inclús fent afirmacions de que volíem partir al municipi, etc, etc, vam demanar-li un dret a rèplica i ens va dir que si volíem anéssim al jutjat. I això està escrit en el ple, perquè bueno, deu estar gravat, el ple no hem aprovat encara l'acte, però això està gravat. Aleshores, digui'm, senyor Palmerola, que on vol que nosaltres, des dels 8 anys que estem a l'oposició, hàgim pogut fer projectes, per favor. Perquè clar, la gent que ens estan veient i ens estan escoltant diran, bueno, aquests potser sí que no fan res. És que no hem pogut fer res. I això la gent ho ha de saber. Abans de respondre, en tot cas, hi ha una paraula demanada al senyor Vila. Ens queden 18 minuts de debat. Sí. Els he de convidar a entrar en la segona part de serveis personals, d'educació, cultura, promoció econòmica, esport, comerç, etc. Si volen, són lliures de continuar parlant de funcionament de l'Ajuntament. Senyor Vila. No, la meva paraula era per això, que avancéssim, perquè ens estàvem confrontant i no estem avançant res. Senyor Vila, qüestions de serveis personals. Unió Municipal. Molt bé. Nosaltres, amb el tema d'educació, tenim com a prioritat màxima és solventar el problema d'espai de l'escola Farigola, perquè els nens estan en una situació que no pot continuar així i d'una manera o altra s'ha de solventar. Tenim diferents opcions que les traslladarem a les AMPAs o fins i tot si han d'estar a l'oposició a la gent que està governant. Creiem que s'ha de millorar molt els canals de comunicació amb els alumnes, amb les AMPAs i amb els docents dels centres del municipi, perquè són gairebé inexistents, són unilaterals simplement quan es vol des de l'Ajuntament, i tenim altres propostes, que és com potenciar els menjadors ecològics a tots els centres docents dels centres escolars del municipi. I una altra cosa que també tenim molt important en educació és que volem obrir els locals municipals a les escoles. Volem que l'escola Farigola pugui utilitzar la sala polivalent amb hores lectives. Volem que a Sant Miquel de Balenyà els nens puguin desplaçar al casal, que tinguin un espai seu perquè puguin fer-hi activitats, els puguin desplaçar al teatre perquè puguin fer-hi obres. És a dir, volem realment que l'escola i el municipi no tinguin una barrera. Volem vincular tota la societat amb el món educatiu.